Benvinguts, m'acompanyeu cap al municipi de Dosrius? Doncs si ho feu, veureu que tenim una casa en exclusiva per tots vosaltres. Són 240 metres quadrats de superfície a una parcel·la de 1.600 metres, amb 7 habitacions, 4 banys, cuina independent amb menjador de 40 metres quadrats, saló de 35 i tot això per vosaltres. Anem a veure-la! Espectacular casa amb 4 vents amb parcel·la de 1.600 metres quadrats. Incorpora piscina i jardí, on podreu gaudir de llargues estades en companyia d'amics i familiars. Parc infantil, barbacoa, tot un luxe. I a més, espectaculars vistes. Si t'agrada la muntanya, aquesta és la teva casa. Menjador ampli i lluminós, i a més, llar de foc. Les estades a l'hivern seran increïbles. I a més, fantàstica cuina, molt gran i còmoda, on podreu atendre i rebre els convidats sense problema. I a més, on podreu fer realitat tots els vostres plats somiats. Inclou un total de 7 àmplies habitacions. La gran majoria són dobles. I el millor de tot, totes són exteriors. I per últim us mostrem els 4 banys, un d'ells amb jacuzzi. Encara tens dubtes? No t'ho pensis més i vine a veure-la. Moltes gràcies i benvinguts a Urbènia Serveis Immobiliaris.